De què va? Sé de què no va. I de què no va? De sexe. Avui en dia tot va de sexe. No tots. Mira, d'això no he parlat. De sexe. D'anticonceptius. Tu l'utilitzaves? Ara no parlem de res, sinó de tu. Jo no l'utilitzo mai. Pot ser que hagi arribat l'hora de fer una consulta amb un metge. Pensava que no t'agradava mai. I no m'agrada. Però, per la teva vida, tu l'has triat. Ell me va triar a mi. No vull una filla prenyada. Ni jo una mare prenyada. Si vols, et demano. Sí, al final te va de sexe. Tot va de sexe, filla. Si vols explicar-me la teoria de la còpula, ja ho fa aquest documentari. Vull que prenguin mesures. Quina era la antireligiosa. Et demanaré ara. No ho facis. Per què? No tens relacions amb el mar. I és preservatiu de la teva ubicació? Pues, el vaig comprar fa dies. Per no tenir relacions. No, per a reunir-nos. I aleshores? Creus que seré macho, no sé si. O has deixat en mà? El mar. El mar. Està enamorat. L'has deixat tu? No. Hauria d'haver copulat també una vegada. I matar-lo. Quines tonteries que dius? Que llesta és la antireligiosa. Tu això d'una vegada i vols que parlem? No vull parlar. No en parlarem. Mirarem una pel·lícula. És homosexual. Sí, és un advocat homosexual. No n'estava segur. No ho volia ser. Llavors, Sí. ja no m'agradava mal, jo ja t'ho havia dit. Ho sabies? No. S'ha enamorat. S'ha enamorat del Joan. Un altre dia serà, aquestes coses passen. Que la seva parella és homosexual. Sí, Se n'hauria d'haver adonat. Abans. no sempre és tan fàcil. Ara. El va saltar. Mai no massa tard, reina. I tu què saps? Mira, el teu pare biològic se'n va donar compte quan jo ja estava prenyada. Trobaràs una altra. Son filla d'un homosexual! Sí, reina, sí. Per què no m'havia dit mai? Mai havies demanat. T'agraden els homosexuals? Sí. Mira, no parlem més. Mira que Cristóbal te tenia una frase.
Qui vol que sigui? Pot ser satèl·le. Aquí darrere crec que està el menjador. I al menjador no posa el satèl·le. Quin avorriment. L'has vist mai els fills descostat? Jo una vegada abans de que jo vagi. Quin silenci tan estrany. D'on està? Amb la boca plena. Segur. Mai, no m'ho hagués dit. He pensat anunciar visitor. Per què? Tot el dia lleme. Per aquí tornen. Ah, sí? Sí. Ho sents? Ara sí, Qui aquí? se queixa. Se queixa. Sí, se queixen. Ai! Que tu t'has estirat. Si és normal que se queixi. Tot el dia hi som. Ja ho veig. I totes dues quan feina les fa. No sé què fa, però se sent uns gemecs de por 2 i 3 vegades diàries. Però tu les ves quan Sí. les va. És que elles són una mica petites i grosses, però és igual. Jo cada dia les veig entrar quan fes escala, el que tu has dit. Callau. Qualsevol dia jo les denunciaré. I per què les has de dir?